La interfície d'edició de Screencast-O-Matic té fonamentalment 3 espais, o 4 espais, podríem dividir-ho. El primer espai és on es veu el vídeo i el podrem anar reproduint per a veure en qualsevol punt de la línia temporal què és el que passa en el vídeo. A més d'això, tenim una barra lateral en què tenim l'opció d'amagar la narració. Si hem gravat, veieu que aquí estan les zones sonores de la gravació i podem activar-les o desactivar-les, amb la qual cosa si estan desactivades el vídeo és mut, no té so. Podem afegir música, cosa que farem en un altre editor, ja vos explicaré per què. Ens indica també quina és la grandària de la gravació. Com veieu, no és tota la pantalla, hi ha un marge negre perquè l'hem eliminat. I en l'ample també, li passa una cosa pareguda. I després ens permet destacar o no destacar o que apareguen o no apareguen uns elements determinats. La webcam, si hem gravat amb webcam simultàniament, cosa que nosaltres no fem habitualment. Després el cursor, com veieu així, el cursor està destacat i es veu tot al llarg de les operacions que es fan. Per exemple, si ho poseu així, veieu com va movent-se el cursor, com apareix, desapareix, etc. I si veniu així, doncs tenim novament el cursor que es mou, apareix. Però fixeu-vos que si ara jo desactive esta opció, em desapareix el cursor. I ja no m'apareix el cursor, ja tinc simplement les funcions, les accions que es facin en pantalla, però sense el cursor. Normalment, per als videotutorials, sempre tenim el cursor activat. I finalment tenim l'apartat de subtítols, que el veurem en un altre vídeo. Este era el segon element, segon element, i després tenim dos elements més. La línia temporal en què apareix sempre l'ona sonora, que es pot ampliar per a més detall. Com veieu aquí ja ens permet afinar a segon, minut 9, 26 segons, 28 segons. En canvi, si el fem més xicotet, bé, és típic, és una lupa, simplement. I després el quart element és este. Este és realment on estan les opcions més interessants des del punt de vista d'edició i són les més fines. Es tracta del lloc on podem seleccionar doncs, quin fragment volem copiar del vídeo, si volem ocultar algun element, si volem incorporar un altre vídeo, si volem fer una narració en veu sobre el que tenim gravat, o si volem fer zoom o difuminar un apartat del vídeo, etc. Això ho veurem en els vídeos que tenim a continuació.